discurs d'odi sembla que estem parlant de sentiments o d'emocions, però realment estem parlant de prejudicis i de discriminació. Estem parlant de discursos que el que volen és transmetre prejudicis, discriminacions i fins i tot accions contra un col·lectiu o contra persones per la percepció que formen part d'un col·lectiu. Los medios de comunicación tienen un gran poder, ¿no?, sobre la idea social que se pueda crear o tener sobre determinados colectivos. Entonces, claro, si muchas veces hay noticias donde a lo mejor ha pasado algo y si la persona es extranjera de un país determinado se remarca mucho, ¿no?, que esa persona es de ese país, y si encima es solicitante de asilo o refugiado, todavía más, ¿no? Entonces, claro, esto afecta. Tot el que sigui comunicació als ciutadans és molt important perquè això crea arrel aquí. Un cas és el dels menors no acompanyats. O sigui, l'odi que hi ha i el concepte que té la gent i l'estereotip que té la gent l'ha format la premsa. O sigui, la premsa, els medis de comunicació, els polítics, o sigui, entre tots, han format una imatge d'aquests nois que criminalitza a tots. Molt sovint es parla que un primer nivell seria aquest prejudici implícit, aquest pensament que surt d'aquest col·lectiu, aquest grup, aquesta persona, fa una cosa dolenta o pitjor perquè és part d'un col·lectiu, però seria un pensament que no fem res. Un segon nivell seria quan ja actuem, almenys amb la paraula, sobre aquest prejudici. Seria sobretot un discurs d'odi bàsic, que seria bromes, acudits, estereotips. I ja comencem a canviar les accions, comencem a tenir un discurs més actiu, és a dir, un discurs d'atacar activament un col·lectiu o una persona, a discursos que el que volen és promoure les accions contra una altra persona, perquè el discurs pot ser directe o el que pot fer és promoure l'acció d'altres persones, i després ja arribem a incidents d'odi, a delictes físics, diguem-ne, com poden ser discriminació, denegació de serveis, denegació d'accions, fer fora una persona, atacs físics o atacs sexuals, que també estan a vegades relacionats, i després ja arribaríem a nivells molt alts de violència, com pot ser un assassinat o com pot ser, el cas extrem seria un genocidi. Sie vergewaltigten auch die deutsche Kultur, zersetzten die Literatur, nisteten sich im Theaterwesen ein, verunstalteten die Wissenschaft an den Hochschulen, verunglimpften die deutsche Kunst, machten sich die deutsche Presse hörig, zerstörten das deutsche Rechtsleben und vernichteten unsere Ehrauffassung, vergifteten den Geist der deutschen Wirtschaft, schufen das Kriegsrittertum in der Industrie, beuteten den Bauer und Arbeiter aus und würdigten den deutschen Handel heran. Nous sommes aujourd'hui dimanche 19 juin 1994 et il est 16h22 à Kigali dans le blindé de la RTLM. Avis à tous les Inyembi qui nous écoutent, oui, à tous les Inyembi qui nous écoutent, le Rwanda appartient à ceux qui le défendent vraiment. Et vous les Inyembi, vous n'êtes pas des Rwandais. Abatwumva ko nyine abantu bose bahagurukiye kurwanya inyenzi-kotanyi n'ababwiye abasirikare bacu nibo ba mbere, mbabwira urubyiruko rwagutse kugira ngo bafashe abasirikare bacu, mbabwira inkumi, mbabwira abasore, murabyumva rero inyenzi ntaho zishobora gukandira abantu bose. Els mitjans de comunicació són importantíssims per promoure accions i discursos o per tallar un procés de creixement dels discursos. Si pensem en diferents moments històrics mínimament recents, podem veure com els mitjans poden promoure la discriminació i els prejudicis. El cas típic seria l'Alemanya nazi, però podem pensar en casos molt més recents i molt més propers, o podem pensar en els mitjans com a eines per tallar, per derrotar discursos sobre discriminació i prejudicis. Podem pensar en moments de crisi econòmica que faciliten sobretot el populisme, que faciliten el parlar de onades migratòries o de persones en termes que són més inhumans que no pas humans, i podem pensar en mitjans amb responsabilitat social que el que fan és evitar parlar en termes inhumans de persones. Jo crec, i pel que m'he documentat un palet per avui, jo crec que no es fomenta tant el discurs d'odi ara en els mitjans tradicionals. Sí que he trobat algunes recerques, que m'agradaria citar-les, per exemple, una investigadora que es diu Montserrat Ribas, que va fer una recerca, crec que és el 2002, o sigui, deu fer uns
20 anys, perdoneu, principis del segle XX, sí que es trobaven molts estereotips, per exemple, il·legal, sense papers. Aquesta era una expressió que es feia servir, indocumentat. És una expressió que es feia servir molt quan parlava de la immigració. Els mitjans estan massa vinculats al dia a dia de la política i l'economia. La deshumanització ve d'aquí, essencialment. Si ells es mouen al voltant de l'agenda política, doncs acaben fent un periodisme de declaracions, essencialment. O sigui, què ha dit el president del govern de la Generalitat, què ha dit el president del govern espanyol, què ha dit el Macron o què ha dit el president dels Estats Units. Bàsicament és això. Falten reportatges de caire social. Yo creo que algo que es muy positivo para mí y que todo el mundo debería tener en su vida es la visibilización de injusticias, de discriminaciones que si no estás trabajando con personas que las sufren, yo no las vería. Y los medios de comunicación muchas veces no las comparten o las comparten desde un punto de vista más sensacionalista y que no permite conectar realmente con esta realidad que existe y que muchas personas viven.